el Parc Nou s'ha convertit en l'Imperi Romà per un cap de setmana. L'Associació Amics de Sant Cosme, amb la col·laboració de l'Ajuntament i diverses entitats de la ciutat, han recreat aquesta etapa de l'antiguitat clàssica per la 19a edició del Pessebre Vivent. Per traslladar el públic a la civilització romana, enguany s'ha construït una muralla que ha envoltat part del Parc Nou amb l'objectiu de protegir l'imperi. Aquest any ha canviat el Parc Nou, s'han fet uns retocs, no? La veritat és que ha quedat molt maco, van desaparèixer el que són les tanques del Parc Nou i vam pensar, doncs farem una muralla romana. Els romans sí que tenen molta personalitat aquí amb el Pessebre Vivent, perquè són romans que ballen, que fan també tot el caminat, van caminant per tota la cua del Pessebre Vivent perquè es presenten allà, acompanyen a l'Herodes i van increpant també a les persones que fan la visita del Pessebre Vivent per una mica, no sé, fer-lo passar bé, no?, als visitants. A banda de les tradicionals escenes bíbliques, estacions d'artesania i les degustacions d'amigues i pestinyos, s'han incorporat nous personatges que han anat voltant pel Pessebre i s'han afegit altres parades com la de cigrons torrats. En aquesta edició també hi ha hagut un concurs fotogràfic d'Instagram on el públic ha pogut participar amb el hashtag PessebreViventPrat. Tenim nous personatges itinerants, són aquests que poden fer adivinadors o també tenim aquell que va demanant, no? Que va explicar una mica que ell t'ha vingut de molt lluny, no? I explica com si fos una persona que ve de fora, no? Perquè realment en aquells moments tothom venia a empadronar-se al Pessebre Vivent. Després també tenim una escena que també es tornen als cigrons, com es feien abans. I també tenim a la Mare de Déu, la Caminant, que també canta. Un Pessebre Vivent resultat de molts mesos de feina que s'ha pogut dur a terme gràcies a la participació de voluntaris i voluntàries del barri que han representat a diferents personatges. Este es el sexto año que llevamos aquí y ahora mismo estamos ayudando a las pruebas de gladiadores para que los niños puedan venir a la guerra con nosotros y también somos cutillas, que somos personajes del pueblo. Hemos estado dando vueltas, hablando con la gente, que cómo les va, o sea, si les gusta el pesebre, no les gusta. Yo estoy fent estrelles. I taller de manualitat. I som artesanes que fem moltes coses, fem arbres de Nadal, fem una mica de tot, hem fet cistelles i coses amb la fusta, perquè ens animin a fer coses. El nostre personatge és fer de forners aquí al Pessebre Vivent i la parada ho fem amb ajuda d'aquí de tots els amics que parlava. Soy una pastora que estoy repartiendo las migas que están haciendo los pastores. Las migas son de Extremadura. Están hechas aquí, pero es al estilo de Extremadura, de la provincia de Cáceres. Al voltant de 16.000 persones han passat pel Parc Nou per gaudir d'un pessebre vivent que ha agradat tant a petits com a grans. Han fet cagar el tió i han estat aquí amb els reis i han menjat xurros, han menjat pestiños, xocolata. Muy bonito, muy bonito. El segundo año que venimos y la verdad es que muy bonito. Todo me ha llamado la atención. Me gusta todo, la verdad que sí. Pessebre a mí cada año me gusta más, cada vez, sobre todo agradecer a la gente que se esfuerza en hacer esto, que pierde mucho tiempo de su vida para que todos podamos vivir esta experiencia. Prop d'unes 150 persones voluntàries han representat 40 escenes on els i les assistents han pogut menjar, participar i veure una de les cites nadalenques més populars de la ciutat.